Esquerra Unida ha xifrat avui en 1.103 milions d'euros el cost total de la Ciutat de les Arts i les Ciències de València i en més de 94 milions el salari que l'arquitecte Santiago Calatrava va cobrar pel seu disseny. El símbolo del derroche, el símbolo de la irresponsabilidad, de los delirios de grandeza de unos gobernantes que nos han arruinado como pueblo, que han dejado la Generalitat Valenciana al borde de la quiebra financiera y que, sin embargo, invirtieron alegremente e irresponsablemente más de 1.100 millones de euros en la construcción de estos edificios. Me presento para ayudar a las personas a que encuentren un empleo. Va a dir el 26 de juliol del 2011. I avui tenim més taxa d'atur. I a més, no sols hi ha menys treball, sinó més precari. Trabajar para que las personas tengan una educación, una sanidad y unas prestaciones sociales de calidad. Y el que vostè ha fet és aplicar retallades en l'educació. En sanitat, també retallades. La seva legislatura ha sigut la legislatura de la incompetència. El seu epitafi, senyor Fabra, com no, estarà escrit en castellà. I posarà, quiso, però no pudo. O millor dit, pudo, però no supo. Nosaltres plantegem una auditoria del deute. Una cosa que a la dreta, que als poders econòmics especialment, als grans poders financers, li fica desnàrbits. Tenen un temor molt gran a les decisions que es podrien prendre per part d'una ciutadania conscient respecte a aquest deute. Decisions que podrien passar per una moratòria, per una quita, o fins i tot per la denúncia del deute odiós, del deute il·legítim, generat per decisions antidemocràtiques, per decisions que s'han amagat a la ciutadania, per decisions que responen a interessos partidistes o interessos personals, particulars, empresarials i no generals.